Bon dia, Màrius. Bon dia. Explica'ns una mica més aquest projecte de la Constructora. Sí, estem creant la Constructora. És una cooperativa que busca ser un taller obert, un multidisciplinari, i al mateix temps una comunitat ecologista per aprendre a consumir i a produir d'una forma diferent i més adaptada al planeta. I per què decideixes aventurar-te a l'emprenedoria i fer-ho des d'aquesta visió social? Sí, tot comença per una necessitat pròpia. Jo estava a casa i tenia ganes de fabricar-me els meus mobles i no trobava unes eines adequades, no trobava un espai adequat, sense, per exemple, molestar els meus veïns, deixar tota la casa en bruta i tot. I llavors vaig pensar que totes aquestes eines, tot aquest espai podia compartir-se i que seria molt interessant fer-ho amb unes claus d'ecologisme i d'horitzontalitat i d'aquí neix la Constructora. Ara deies algunes de les limitacions que et van portar a impulsar aquest projecte i precisament et volia preguntar quins factors limiten actualment el reaprofitament de materials a nivell local. Hi ha molts factors que limiten això. Primer de tot, crec que ens centrem molt a la dependència, que l'administració pública a través del reciclatge ens solucioni tot el problema del canvi climàtic, cosa que és totalment insuficient. També ens basem molt amb les energies renovables. Tenim molta tendència a exterioritzar la solució cap als experts i això és una cosa que hem de fer nosaltres i que és bastant evident que cada cop més que el clima on vivim s'està distorsionant i que els recursos que tenim s'estan exhaurint i això ho veiem al dia a dia i cadascú hem de portar-ho a terme, ho hem de solucionar. Quina visió tens per a aquest projecte un any, 2 anys vista i què hauria de passar per arribar-hi? Tinc diversos reptes endavant. Primer de tot, el projecte necessita una via de finançament alternativa per poder aconseguir una quota, una entrada que sigui molt accessible per tothom. Llavors això s'hauria de complementar amb altres activitats molt adequades al projecte i a l'àmbit en què ens trobem. I m'imagino un taller que sigui el del barri, un taller que sigui obert, que tingui eines per treballar la fusta, que tingui un espai de costura, que tingui un espai fins i tot d'impressió, tot el que la gent de la cooperativa necessiti per compartir i que tot el que necessiti del seu dia a dia. És que molts cops ni tan sols ens ho plantegem, que podem donar aquesta segona vida a molts dels objectes. Exacte. Sí, i els usos són infinits i hem de reaprendre moltes coses que molta gent del passat i fins i tot del món rural ja coneix i tot aquest i últimament estem en una etapa que hem passat un consum de masses, que això té uns límits i ens hem oblidat de moltes coses que ens ajuden a reaprofitar els recursos i a funcionar. M'agradaria que ens diguessis alguna cançó que t'acompanya a tu mentre estàs treballant en aquest taller. Sí. Hi ha una cançó que m'agrada molt que es diu Mi swing és tropical i crec que evoca molt aquesta felicitat que hem d'afrontar en aquest repte climàtic que tenim i també evoca la naturalesa d'alguna forma. Perfecte, doncs escolta, et desitjo, Màrius, moltíssima sort amb aquest projecte, aquesta visió que tens, esperem que es pugui anar complint i res, et tocarà desxifrar-nos la penúltima xifra. El 6. Un 6%. Anem a veure.